Teniu preguntes, companys, companyes? És el vostre temps. Animeu-vos. Regla número 1 del moderador, tenir pregunta preparada. Així m'agrada, tercera fila, així no tinc que llançar les meves. Endavant. Hola, bona tarda. Bueno, bon dia. Bon dia. Escolta'm una cosa, mira, jo em sembla que estic una mica fora de lloc en aquí on he vingut, perquè nosaltres organitzem un biennal d'art escultòric a l'aire lliure, no? Llavors sí que venen alguna vegada artistes de fora, però és molt complex donat l'alt cost d'això. Llavors, clar, crec honradament que no tenim lloc, no tenim socis a fora, no tenim res, vull dir, som una entitat de Sant Cugat concretament, i clar, la idea que teníem era buscar un suport per aquesta activitat, o sigui, una subvenció que ens ajudés a difondre aquest art nostre, bueno, aquesta escultura, per Europa i que vinguessin cap aquí. Però tinc la sensació, pel que he sentit, que no s'adapta al programa. Llavors ens pregunto, sense entrar en el projecte de subvenció, podem venir perquè ens assessoreu una mica de com ho podem fer? Desglosso la teva pregunta en tres parts. Li deixo la part que li toca al Joao per la part de la regió, perquè és ell el que mana. Per la part d'Europa Creativa Cultura, sens dubte. Una de les preguntes més que s'acostumen a fer i de les coses que és un error és considerar Europa Creativa Cultura Cooperació com un ajut a la gira o a portar artistes. Ells entenen com un objectiu prioritari la mobilitat de professionals, la diversitat cultural, però no girar un espectacle. L'objectiu del projecte sempre amb Cooperació Cultura és crear algun nou a partir de l'expertesa dels diferents socis. A partir d'aquí no entraries. El que sí que és veritat és que, sentint el que tu em deies, la teva inquietud, hi ha uns ajuts estatals que són els AFE, que tenen dues línies, és per exportar artistes i per importar artistes. Jo miraria això amb el Ministeri de Cultura. I contestant la teva última pregunta, jo em dedico a fer bàsicament audiovisual, però dintre de que faig únicament audiovisual, que és la meva competència, deixo la porta oberta a qualsevol interlocutor del sector cultural per fer-li un assessment sobre quines són les teves necessitats, com veig jo el tema que em planteges i cap a on et puc derivar. Moltes vegades d'aquestes reunions surten, no et puc donar subvenció per se, però sempre t'indico el camí pel qual em sembla, com ara t'he fet amb AFE, el camí que pots tirar. És a dir, a vegades veig que el projecte és molt tecnològic, a vegades és molt de formació, a vegades és molt d'ajuntaments, i de seguida veus cap a on bascula. I jo en aquest cas el que veig és que tu necessites tenir diners per poder importar artistes i tenir-los a la teva exposició. I llavors plantejar un objectiu, i pot haver-hi un intercanvi que és a l'inversa, és tenir artistes del teu centre cívic o del teu centre cultural a Sant Cugat per exportar-los fora. En aquest cas també detecto que al ser escultura hi ha una gran despesa amb el trasllat d'obra, perquè amb arts visuals, amb el trasllat d'obra, les assegurances, els costos són altíssims, i per tant són activitats molt interessants amb una diversitat cultural, però són caríssimes pel pes i la paperassa de transportar l'obra. I ara deixo el pas al Joao, que contestarà la part d'Euroregió. A nivell de l'Euroregió, és veritat que el teu projecte pot haver un igual de la banda occitana, a més de la banda Pirineu Orientals, Catalunya Nord o des de Toulouse, que es pregunta o es planteja la mateixa problemàtica que tu. Doncs el teu projecte, que és endogen, que és teu, també hi ha altres que poden tindre la mateixa problemàtica. Doncs jo no estic totalment d'acord amb el que dius, que no entraries. Sí que si tu penses més en buscar un que tingui la mateixa problemàtica, sí que et podem ajudar a dir, coneixem un que té la mateixa problemàtica, just juntar-vos per dir, com ho fas tu? Això, l'Euroregió també és això, no és únicament finançament. Nosaltres tenim una xarxa molt forta, a Catalunya ens basem en la Generalitat, però a Occitània coneixem totes els caps de capçalera de les xarxes culturals o artístic o com del teu àmbit, que et podem trobar socis potencials en un projecte futur. En aquest sentit sí que et podem ajudar, sigui el Joao mateix o la gent d'Occitània. En aquest sentit et podem posar en contacte.
Però no entraria, és veritat, ara mateix, com ho dius, però ja a mig termini, per què no? Xavier, deixa'm acabar perquè no volia donar la imatge que t'hi tret un Gerro i Gafreda. Imagina't una pel·lícula. La pel·lícula que tu tens ara és: jo vull tenir artistes que venen de fora, escultors, que exposen la seva obra a Sant Cugat i no puc portar-los perquè són molt cars. Aquesta és la pel·lícula. Jo te la vario, et faig un guió diferent. Si tu plantegessis Europa Creativa, Cultura, amb cooperació, planteges, és que hem vist que no es donen oportunitats als noves, als nous talents emergents escultors de França i d'Itàlia, que estan amb un target de 20 a 30 anys, que han sortit de l'escola d'arts i que no tenen espais per exposar i necessiten un espai de diàleg per recuperar, continuo inventant, la vivència de l'art en l'art figuratiu, perquè estem farts d'escultura abstracta, i per tant reivindicar l'art figuratiu dels joves artistes recent licenciats. Estàs afegint un component que no és simplement paguem-me l'artista, estàs oferint crear un espai de diàleg, un repositori d'obra, una pàgina web on tens tota l'obra, el catàleg digitalitzat de tots els anys que van passant, un intercanvi d'interessos culturals, un diàleg entre artistes, com feia el CCCB amb la Naomi Kawase i l'Isaki La Cuesta, que eren gent que parlava de cine, però era un projecte que no era simplement comprar artistes, no sé si m'entens, és a dir, és donar-li la volta, donar-li la volta fins a tal punt que estàs estirant la convocatòria oferint alguna cosa a canvi, perquè aquesta és una de les grans coses que quan la gent es dirigeix a Europa oblida. Estan molt acostumats a la subvenció de l'Ajuntament, de la Diputació, de la Generalitat, això és meu, això són els meus impostos, i Europa t'ho dona, però és diner supranacional que has d'oferir alguna cosa a canvi. I aquest és el... Jo dic, una miqueta canviar-te la pel·lícula, això ho veig molt clar, perquè si fas el guió, Chico quiere chica, chica deja chico, pots fer moltes variants, i trobes la manera. Sí? Sí. Hola, bon dia. Sí, digue, endavant. Mira, jo m'ha quedat un petit dubte sobre aquesta possibilitat de plan B de la que parlàveu. Quan parleu de que un projecte que té una pretensió d'abast europeu pot tenir la possibilitat d'obtenir una ajuda euroregional. O sigui, aquí entenc que... Aquí diu que en el cas de projectes d'abast europeu el formulari inclou la presentació del projecte euroregional alternatiu. És a dir, tu has de manifestar l'interès de que si no et surt el gran et conformes amb el petit, no? Entenc més o menys, és això. I, però ha d'haver-hi d'haver-hi una... O sigui, tu has de tenir previst aquesta segona possibilitat, doncs potser més petita o més reduïda, no? Aquesta és una pregunta. I l'altra, se't pot donar aquesta possibilitat sense tu manifestar aquesta voluntat? I també al revés. Gràcies. Per la primera pregunta, sí, és veritat. Quan es presenta la proposta Europa Creativa, inicialment tu no saps si tindràs o no la subvenció europea dels 200.000 euros. I aleshores la qüestió és saber, en el cas que diguem el projecte passa a la convocatòria, és seleccionat per l'Euroregió, però no ho és per la Comissió Europea, què passa? I aleshores pots manifestar el desig, no?, de fer un projecte, diguem, amb els mateixos objectius, semblant, però a petita escala. I la Comissió té una mica també la llibertat de veure en diàleg amb la persona que està portant el projecte, que és realment el que vol, perquè potser la persona dirà, és que potser no m'interessa el projecte a petita escala. I aleshores l'any vinent intentaré novament, però sí que en el dossier de candidatura sí o sí has de fer aquest exercici, que és senzill, o sigui, pla d'acció, no? Si anem a Europa amb un pressupost de 330.000 euros, tindrem 6 residències d'artistes. No? Si no obtenim la subvenció europea, no seran 6 residències, seran 3. I bàsicament és, demanem que feu aquest exercici de plantejar-vos, en el cas que no tenim la subvenció europea, què podem fer?
si volem fer això. Val, jo crec que un dels principals problemes que dèiem tenir aquí la major part de gent que ens dediquem a la gestió cultural és que, bueno, nosaltres articulem coses a nivell local, a nivell de territori, però clar, aquí se'ns està demanant que tinguem uns partners a Mallorca i al sud de França, no? Llavors el que agrairíem seria tenir, ja sigui alguna mena de directori de gent similar que fa coses al sud de França o a Mallorca, similar al nivell en què estem nosaltres, i no només el directori, sinó també conèixer una mica la idiosincràsia i qui hi ha al darrere de cada una d'aquestes entitats per veure si t'hi pots entendre o no. Jo crec que aquest seria el principal hàndicap que jo li estic veient, no?, al que esteu plantejant, perquè en principi projectes en tenim. La qüestió és de quina manera podem articular això amb aquests partners que ara com ara no els tenim, no?, i que en tot cas el que entenc que s'haurien de buscar amb el que queda de més, no? Jo, el Xavier et contestarà per la part d'Euroregió, però la pregunta que apliques és igual per la passant paneuropea. És a dir, en tot moment has de pensar que l'ajut no és per solucionar el teu projecte local, sinó que tu estàs fent una acció d'internacionalitzar la teva entitat, sí, sí, amb altra gent al mateix temps per crear una cosa nova. Sí, sí, per tant, la búsqueda de partners en cap cas, i parlo molt d'Europa, perquè això es detecta ràpidament, ha de ser un tràmit. Allò de, em queden dos dies, qui coneixes a Lituània, que sigui de dones, que tracti amb gent marginada, i que, perquè no és una quiniela. O sigui, en el fons, has de crear un projecte coherent amb els anys, per això el temps de sedimentar aquest procés d'internacionalitzar la teva entitat és una cosa de llarg plaç, de mig termini i llarg plaç, pas a pas. Per això sempre he dit que és important ser partner d'altres projectes per anar aprenent. A més, és un negoci de confiança, és un negoci on hi ha molta part d'ONG, on normalment els plans de finançament són febles perquè està molt fragmentat, però que mai ha de ser un tràmit. Buscar un soci al darrere o el directori, està molt bé, quan, per exemple, a igualtat de condicions, tu tens un projecte amb 6 socis i saps perfectament que si tinguessis un setè que ve dels països balcans, li faria més gràcia a la Comissió Europea. I això passa. Clar, llavors tu vas al directori i dius qui pot haver-hi a Croàcia. El que passa és que nosaltres aquest tipus d'intercanvis els hem fet però des d'altres instàncies, ja sigui per exemple d'empreses amb fórmules jurídiques com SLs o com autònoms. Llavors clar, aquí una de les condicions és que siguin associacions sense afany de lucre, no? Per tant, hem de buscar partners similars en els dos. O sigui, nosaltres ja tenim una associació sense afany de lucre. El Joao i el Xavier contestaran per Euroregió. Per Europa Creativa, que és la finestra màxima, que podeu anar amb Euroregió o sense, és a dir, són dos autopistes separades, eh? Demanen que el líder tingui 2 anys d'experiència en l'àmbit cultural, però no tens que ser precisament, pots tenir afany de lucre. És a dir, Europa Creativa, Cultura, Cooperació diu que tu, com a entitat, pots tenir afany de lucre, però el projecte no pot tenir afany de lucre. Ah, però aquesta convocatòria també, perdona? L'Europa Creativa Cultura és així. I per Euroregió? Perquè l'entitat pot tenir altres potes de negoci que mantenen l'entitat funcionant. Ara, el projecte per la qual es demana la subvenció en finestra petita, 200.000 euros, en finestra gran, fins un tope de 2 milions, a repartir entre els socis, evidentment, aquests imports, l'objecte no pot tenir afany de lucre. Pel que fa a la línia de projectes euroregionals, un autònom sí que pot participar, però no pot ser líder. Això és la lletra petita. Mireu la convocatòria perquè després hi ha molta lletra petita, hi ha notes. Una de les notes és aquesta. Els autònoms no poden liderar, però poden participar. Clar, nosaltres som associació sense afany de lucre i a la vegada en aquesta associació hi ha autònoms, hi ha SLs, hi ha diferents... Llavors, clar, el tema és veure des de quina és la plataforma més adient per presentar un determinat projecte, no? I amb quins aliats s'haurien d'anar a buscar a altres territoris. I que ara els aliats, encara ho dic, hem fet la mateixa cosa a Carcassonne, ho farem a Balears. Coneixem, els nostres socis occitans coneixen tota la gent, tots els actors culturals. Doncs a partir del moment que tu tens un projecte, menys truca al Joao o a l'equip de Catalunya,
en seguida trucaríem als occitans i en dos dies, un dia, et poden donar noms. Després tu t'apanyaràs a contactar-les, però el món de la cultura no és tan complicat per trobar potencials socis. Després que vulguin és altra cosa. Però, i s'havia plantejat en un moment donat fer un repertori. Els problemes de repertoris és que s'ha de mantenir, s'ha d'animar, i finalment depèn de vosaltres omplir-lo. Doncs millor que hi hagi capçalera de xarxa o gent que coneixem, que sí que ells poden a qualsevol moment donar-nos noms. Això no ha de ser un problema, dins de la regió no serà un problema, trobar una llista de contactes. Després que vulguin, en el temps... Clar, a més, si no es coneixes de res, també els has de, bueno, d'alguna forma, explicar el projecte i que s'entusiasmin pel projecte, no? Sí. A la vegada, perquè si no, tampoc... Això serà teu paper amb la gent que contactaràs, això no ho podem fer vosaltres. No, això no ho podeu fer vosaltres, està clar. No, bueno, aquí dues coses. Pel que fa, diguem, al motor de recerca, hi ha hagut aquesta idea, la regió, crec que ho hem deixat una mica de banda perquè és complicat. Ara estem refent la nostra pàgina web, crec que plantegem més aviat un catàleg exhaustiu, sinó que tothom que estigui interessat pugui penjar informació dient, mira, estic interessat a treballar en aquests àmbits. Però és veritat que en aquest moment això no existeix. I aleshores el que nosaltres proposem és, bueno, donar un suport més artesanal, d'alguna forma, perquè no deixa de ser-ho, però és eficient, hem vist amb el Raül, ha funcionat més o menys, fem el que... Què vol dir? Que en cada govern tenim un equip de tècnics que sí que coneixen el terreny, ens feu arribar a nosaltres. El que demanem, per exemple, esteu cercant un soci a Occitània, d'acord? Sí. Però com a mínim redacteu un paràgraf o dos dient el que volem fer i traduït al francès, d'acord? M'envieu l'adreça aquí i el que puc fer és enviar al Departament de Cultura d'Occitània demanant, mira, hi ha aquesta persona, hi ha aquesta associació a Catalunya que vol fer això. L'enviem i ràpidament donen suggestions. Estem conscients que això del 27 de maig és molt curt. El termini és molt curt. Doncs feu el que podeu, però sí que com a mínim feu l'esforç de contactar o identificar i contactar entitats als tres territoris. I després tenim marge entre la primera i la segona fase, aquest temps de coaching, i aquí hi ha marge per cercar un soci addicional que aleshores pugui ser identificat amb una mica més de temps i de tranquil·litat. Val. Sí, em deixes, Àlex? Remarcar que nosaltres l'any passat, quan vam vindre la jornada informativa, que també va ser el maig, si no m'equivoco, veníem aquí, bueno, jo coneixia l'Euroregió i tal, però no teníem un coneixement molt ple d'aquesta convocatòria, no teníem socis, no teníem partenariat, i jo vaig venir aquí com, bueno, a ver què és esto, i ho vam aconseguir, vull dir, des del maig fins al setembre, em sembla que va ser la convocatòria, vam parlar amb diferents entitats d'Occitània, de Balears, també, o sigui, tot el treball que fan des d'Euroregió està molt bé, però si no també vam tirar de Google i buscar empreses i buscar doncs el que hi hagi als tres territoris, fins que vam donar amb aquest partenariat, no? Però vull dir que nosaltres, em sembla que molts d'aquí esteu com jo estava l'any passat i ho vam aconseguir. Bon dia. Mireu, acaben de dir una cosa que em va caure molt malament, que la persona que sigui líder no pot ser autònom, que és la lletra petita que van dir. Bueno, el nostre projecte es diu Teatre de les Comèdies, fem òpera en català, i llavors jo sóc autònoma, sóc la que lidero el grup, es pot dir, tinc un partner ja en Illes Balears, em faltaria un en Occitània per al projecte que tenim en ment, bueno, ja ho estem desenvolupant en tot cas, però clar, el meu problema és que jo fins ara, des del 2015, que el Teatre de les Comèdies existeix, ho estem treballant, ho hem treballat sempre amb la meva persona física com a autònom. Llavors, com podem resoldre això? Si teniu alguna idea de com podríem fer això, no? Com podríem...
buscar una persona que sigui el líder del projecte, no, no sé, què conlleva ser líder també? Quins requeriments té ser líder i partner, no? Perquè ja els dic, la idea va començar del Teatre de les Comèdies amb una idea de regió petitona, de zones no ateses en el producte que fem dintre del teatre. I després hem anat una miqueta veient la necessitat en uns altres regions, tant de llengua, ens agrada treballar, l'adaptació de les nostres òperes és important, i bueno, això voldria saber si hi ha alguna premissa. No? A veure, la primera cosa és que heu de saber que el conveni que firmarem, l'ajut que fem, és l'Euroregió, doncs, que la dona. Nosaltres som una organització, una col·lectivitat territorial francesa, i la donem al cap de fila, d'acord? El conveni es fa amb el cap de fila. I per reconeixement de l'administració francesa, la figura de l'autònom no és reconegut tan fàcilment com ho és una associació o ho és una empresa. Doncs la solució és, si sou diversos autònoms, pot ser, perquè ho heu fet, pot ser una cooperativa d'autònom, en aquest cas sí que podria ser, que sigui una entitat jurídica que no sigui únicament un autònom, perquè firmarem nosaltres, jo en aquest cas, el nom de la presidenta o del president, amb una associació. Doncs la solució és o que un dels tres soci agafi el lideratge administratiu, no vol dir que tu com a autònoma lideri accions. Una cosa és el líder administratiu del projecte, que és el que presentarà el projecte com cap de fila, que firmarà, que rebrà els diners i que es comprometrà a redistribuir els diners. Per això nosaltres necessitem una figura més diria, reconeguda a nivell de la regió que no pas autònom. Jo he sigut molts anys autònom, soc encara autònom, però jo sé que hi ha moltes altres possibilitats perquè hi hagi en el consorci, partenariat, altres formes jurídiques. Clar, perdoneu. El nostre problema és que el Teatre de les Comèdies fins ara, des del 2015, no recibe cap subvenció pública. Som totalment privats, nos autofinanciem, generem nostres petites ganàncies i les reinvertim en el nostre projecte. Aleshores, al ser autosostenibles, nosaltres, al ser part d'un partenariat ara amb Illes Balears, d'aquest 40% que deuríem presentar nosaltres, nosaltres seríem el 40% al 100%. D'aquest 40% seríem el 100%. Aleshores, clar, això canvia molt. Jo sóc autònom, però el meu epígraf, es pot dir, dintre de Hisenda, és un epígraf d'una empresa d'espectacles. Llavors, aleshores, no sé si això canvia molt o poc la figura dintre del tema administratiu que correspon. Això ho miraré, perquè depèn en efecte de l'epígraf que tens, si és una empresa cultural reconeguda, no és la mateixa figura que un propi autònom. Hem de mirar el teu cas, perquè ara no sabré, ara em fas dubtar. Però en tot cas no hi ha cap problema que sigui empreses privades, com ho ha dit això que sigui 100% financiat per vosaltres, per nosaltres cap problema, eh? Això no és un problema. Moltes gràcies. Jo estic llegint aquí la convocatòria, pàgina 2, estem parlant de destinataris i sí, persones jurídiques de dret privat, i el que diu és un autònom o auto-entrepreneur en la part francesa, no podrà ser líder però podrà ser-ne soci. Clar, jo crec que encara que posi empresa, hauríem de verificar, com diu el Xavier, però probablement no serà del tot senzill. Pel que fa a aquest 40%, es pot valoritzar també temps, eh? O sigui, no és un finançament, o sigui, si treballes X hores, no, amb el projecte, això també es pot valoritzar, o sigui, pot entrar en els 40% aquests. Hola, bones. Tinc tres preguntes, seré molt breu, vale? Una és general, una altra és per tu, Àlex, i l'altra seria per el Raül. Sí, ràpidament, seria, represento una entitat
que bàsicament el que ens dediquem és en suport de la professionalització musical i artística del col·lectiu musical emergent, és a dir, joves professionals. I això ho fem a un nivell, va començar a un nivell Barcelona, va començar després a un nivell català, i ara ho fem ja a un nivell més europeu concretament. I justament ens hem vist totalment reflexats en el que dèieu abans, que sí, per exemple, començàvem ja a tenir partenariats amb Amsterdam, a Holanda, a Bèlgica, al nord de França, però és allò que dius, bueno, i amb els nostres veïns, què? No? Aleshores vam començar ja a tenir contactes i desenvolupar projectes a lo que és a la regió de Midi-Pyrénées, a França, i ara estem començant a Mallorca. Aleshores, la pregunta concreta és, tenim, o sigui, per una part ja ha desenvolupat l'àrea més europea i tenim ja l'inici, no, de la part que es correspon més a Euroregió. La pregunta és, què ens toca més a nosaltres, fer Euroregió o europea o fer dos projectes? Jo he pres nota, o sigui, sempre faig el faig com les sabateries. Vostè descalfe-se i se prueba la zapato i si li viene bien, si no, si li aprieta, este zapato no és per a vostè. Sempre faig igual. Pel que tu dius, em dius paraules màgiques, música, joves, professionals, àmbit català, euroregional i cert salt a Amsterdam, nord de França i ara buscant Midi-Pyrénées. Bueno, doncs el que veig és que pots presentar un projecte, ara em falta saber el McGuffin, el tema del projecte, és a dir, quina és l'equació amb la qual articules aquests elements. Clar, què és el que vols solucionar? Quin és l'objectiu pel qual vols canalitzar tots aquests elements? Bàsicament el que fem és formació, cooperació i foment cultural. Doncs ja ho tens, has de muntar una història amb aquests ingredients, i jo crec, ara contestaran els companys, però tens un projecte potencialment euroregional que, donat que ja tens l'antena col·locada amb coses que has fet, susceptible de tenir una ampliació a Europa Creativa, Cultura, Cooperació. I per tant, presentes les dues fases, possibilitat A i possibilitat B. I tens molt fortalit la possibilitat euroregional. I sempre mirant els objectius d'ambdues, que a vegades no són iguals, eh? Normalment comparteixen coses, però Euroregió té el seu decàleg propi, que per això és una euroregió, n'hi ha moltes d'euroregions a Europa, però la nostra, la que estem, té el seu decàleg propi, i Europa de Cultura és un objectiu 20-20. Endavant, Raül o Xavier? No, totalment possible les dues. Sí. Jo fins i tot diria a nivell europeu, però en plan B és un projecte euroregional que presentes a nivell d'un projecte europeu, doncs jo faria les dues fases, però intentant els dos, veient que ja tens els socis europeus, jo no dubtaria. Vale, i les altres dues preguntes, molt breus, he pres molts apunts perquè m'ha semblat molt interessant, i anava allà, quan has parlat tu en concret de l'storytelling? O sigui, una mica, m'ha agradat molt perquè és com tot l'enfoc, no, de les bases en concret és això, no? Una mica com les teves respostes, no? És en concret, és això. Saps què passa? Que tot ho porto al meu món, que és el món del cine. En el fons trobar partners és trobar coproductors. Tenir interlocutors és tenir el cast, els protagonistes. I l'storytelling és la narrativa del projecte. Per tant, és útil com a instrument. La pregunta era si el podries repetir, perquè m'he quedat a mitges i... Ah, que repeteixo el de l'storytelling. Doncs bueno, imagina't un cuento, és una pel·lícula en la qual tens un conflicte i tens un temps per desenvolupar aquest conflicte amb uns personatges que avancen i que tenen giros de guió i que en aquest arc de personatge i arc d'història, des d'on surten, des d'on venen, a on estan i a on aniran al final de la pel·lícula, assoleixen un recorregut, l'heroi grec que passa per la peripècia. Per tant, concentra't molt en els personatges i la peripècia. Això, aplicat al llenguatge de cooperació, hauries d'explicar als que et jutgen, als que et donen els diners, que has detectat alguna cosa que ells no saben, que això és molt important, que els està passant. És a dir, molt sovint, i parlo d'Europa, Euroregió també, però Europa, sens dubte, li interessa molt que li rasquis, li digui, vostè no s'ha donat compte que els joves de la perifèria, de tal barri, no tenen a on formar-se o no tenen on treballar, tenint una gran formació amb això, amb això, amb això. Els hi dones datos d'algú que ells no han detectat i que els suposa un problema i una castanya pilonga, un problemon. I que tu surts amb la solució ideal, cost-efectivitat, gràcies
a tu el saber fer de teu i dels teus partners que creeu una cosa nova que els soluciona al millor preu aquest problema que ells no havien detectat. Que els dones? Els dones coneixement de causa. Quan dius que tenen el problema, els ensenyes datos, o sigui, no t'ho pots inventar, no pots dir vostè té un problema, és a dir, té un problema perquè vostè no ha vist aquestes estadístiques o no ha barrejat aquestes dues coses que conflueixen amb aquest problema. O que tindrà un problema d'aquí a 15 anys, per tant, facin confiança perquè jo m'avanço. O perquè jo sóc innovador creant una solució abans de temps a algú que li pot passar. O perquè vostè es penjarà la medalla gràcies a mi perquè serà innovador. Sempre hi ha una història que hi ha darrere el projecte i que tu has de fer creïble. Evidentment que aquí hi ha molta palabreria, però la gent gestora cultural això ho fa molt bé, perquè s'avança, i per això es construeixen grans projectes. T'he contestat? És una mica com muntar la pel·lícula. Sí, no, ja. I l'última pregunta és pel Raül. En relació al finançament global del vostre projecte, pel que he vist una mica en els logos i tal, he vist que una part ve del que és el projecte Euroregió, no? I tenies una altra part de Ramon Llull, no? Suposo que a nivell de desplaçaments, una altra part d'Ajuntament, o sigui, en el cas vostre hi havia una sèrie de cofinançaments associats a aquest projecte en concret. És correcte? Sí, correcte. O sigui, vam fer Euroregió per finançar el conjunt dels seus territoris i després cada territori tenia un cofinançament privat, i bueno, no públic, i una aportació privada. En el nostre cas, Mago, que és, o sigui, nosaltres tenim el 60% i després cada... no, para, que ho diré malament. 40 Mago, 30 i 30. Sí, surt 100? Sí, no? 40, 30 i 30, sí. Llavors, Euroregió cobria una part dels tres territoris i l'altra part ho cobria Ramon Llull, en el cas de Catalunya i Balears, i els ajuntaments i les xarxes de biblioteques en cada localitat. Sí? I després una petita aportació privada de cada soci. Vale, i això al moment de presentar la convocatòria, pregunto perquè m'ha passat diverses vegades, no? Cartes. Perquè a vegades segons quin ajut et diuen si tens aquest et donem aquest, o a vegades no, depèn, o sigui, al moment de presentar la convocatòria has d'anar en passos ferms. Tens un mínim de finançament, no? No. A veure, per nosaltres no ens importa la teva part cofinançament, que sigui 100% la teva part privada o pública, l'important és que hi hagi 40% que sigui aportat per altres fonts que l'Euroregió. La pregunta és, pot ser 100%? A priori, pot ser 100% públic, finançament. Imaginem que el 40%. Penso que no, la convocatòria, si mirant el Joao, no em sembla que hi hagi res no, sobre... No, i és veritat que si altres finançaments públics, bueno, surt el pressupost, però tampoc no demanem una carta de l'altre finançador, diguem-ne. Diguem, en el pressupost has de dir, a més de l'Euroregió, hi ha l'Ajuntament de Manresa que ens dona 3.000 euros, si ho poses. Però no has de presentar una carta de l'Ajuntament de Manresa dient això ho teniu assegurat. En aquest moment no, això no demanem. D'acord, merci. Volia afegir-te una cosa en aquesta cosa de la pel·lícula, que també és molt important per Europa i també per la regió. La pel·lícula tu la construeixes, però has d'explicar com la llences, com la promociones i com l'audiència és conscient de la pel·lícula. Això no he explicat i també és una part important que puntua molt a Europa. És a dir, he fet la pel·lícula, vostè m'ha fet confiança, soluciona un problema, ho fem molt bé, com ho explicaré a la gent del qual surten els diners? Aquesta disseminació de resultats, aquesta, inclús la valoració, per això us deia com un dels temes que la gent més peix és quin sistema té per valorar que allò que ha implementat ha funcionat, amb quins indicadors, això també pesa molt. Quin mètode estableixes per valorar que has tingut èxit? Tu mateix dius, ah, doncs això ho he fet bé perquè ho he fet amb aquestes maneres de mesurar-ho. Gràcies.